Avui ens ve de gust una cosa contundent. Farem patates amb bolonyesa, xampinyons i formatge. Pràcticament podria ser un plat únic, si no tens gaire ganes, clar, perquè tindríem de primer patates i xampinyons, de segon tindríem la carn i de postres el formatge. Per a dues persones jo agafo mig quilo de patata. Aquí tinc 300 grams de carn picada, ja veurem quant en farem servir, la que necessitem per fer el plat. 5 xampinyons. Llavors necessitaria formatge ratllat, però jo ho faré amb aquesta peça, una part d'aquesta peça de formatge que tinc i que ens agrada molt. Necessitaré 20 grams de mantega, 50 mil·lilitres de llet, una mica de sal, una mica de nou moscada, un all, una ceba, un parell de tomàquets madurs i aproximadament mig pebrot verd. Jo el tenia ja tallat i congelat i això més o menys és mig pebrot. L'aigua ja està bullint i tiraré les patates, les bulliré en pell, per això les he rentat una miqueta, i jo salo l'aigua també. I ara ja, mentre van bullint les patates, ja començaré a fer el sofregit en una cassola calenta i he posat oli, que ens l'havíem descuidat a la introducció. Tiro l'all picat i també tiro la ceba ratllada. I això deixaré que es vagi fent, quan ja estigui una mica ros hi afegiré el pebrot. La ceba ja ha canviat de color i ara ja hi afegeixo el pebrot tallat i ho deixo que es faci una miqueta també. Ho he tingut uns 5 minuts amb el pebrot i ara ja hi afegeixo la carn picada, que he aixafat una mica amb una forquilla, perquè ja es vagi començant a fer la base de la bolonyesa. I ara que la carn ja s'ha cuit una miqueta, hi afegeixo els 2 tomàquets ratllats que tenia. Aquí volem fer una bolonyesa que no sigui molt clara, perquè se'ns aguanti bé i no s'escapi de sobre la patata. Si llavors en volem aprofitar i la volem fer una mica més clareta per fer-la amb uns macarrons o amb algun plat de pasta, llavors hi podem afegir més tomàquet. I ara això ho deixarem que vagi fent xup-xup. I mentre s'acaba de fer la bolonyesa i les patates ja estan bullides, poso a fregir els xampinyons amb una mica d'oli, els he netejat ben nets i els he pelat, els he laminat i els he salat una miqueta. Pelem les patates i ara ja anem a xafar-les. Les podem xafar amb forquilla o amb aquest artilugi que és molt més ràpid i queden perfectes. I ara que ja les tinc xafades, hi afegeixo la mantega, ho remeno bé, hi afegiré també la miqueta de llet i quan ho tingui ben remenat ho rectificaré de sal i posaré la nou moscada també. Ja tenim el puré llest, ens ha quedat un puré espesset i compacte i la mar de maco. Jo faig servir patates del bufet per fer tot el que sigui coses amb patata bullida, perquè realment tenen una molt bona textura i molt bon gust. Si no en trobeu del bufet, doncs pregunteu en el verdoler a veure quines són les millors. Ja ho he provat de sal, que està bé, i ara hi afegeixo una miqueta de nou moscada, que li donarà també una mica de gust i alegria. I ara comencem a muntar el plat. Posem a la base, jo ho faig amb un mollo perquè queden més bonics. Hi posem una cullerada de patata, la aplanem. A continuació hi poso una cullerada de bolonyesa, potser una miqueta més. I després continuo amb uns quants xampinyonets. I llavors ho acabaré amb una mica de patata i el formatge, evidentment.
així estarà bé. Una mica de patata. Una miqueta més, potser. Així. I ara això ho taparé amb el formatge, que ja ho hem dit, això normalment ho faríem amb formatge ratllat, però nosaltres aprofitem aquest que tenim. I ara ho posarem a gratinar al forn fins que el formatge estigui dauradet. Ja se'ns ha fos el formatge i tenim el plat a punt de menjar. Molt bon profit!